L'Espai Ebre Terra de Deltebre va acollir el primer show cooking amb cranc blau de les Terres de l'Ebre. El xef que va conduir les jornades gastronòmiques va ser el rapitenc Albert Guzmán. 7 plats diferents fugint del típic arròs amb un únic ingredient en comú, el cranc blau. L'activitat culinària anava dirigida a un públic expert. El xef rapitenc va mostrar la seva tècnica a l'hora de cuinar en aquest ingredient. Cranc blau menja pues, tota classe de crustacis, se mos menja el musclo, se mos menja els crancs verds autòctons d'aquí, les almejes bueno, o les cloïsses, segons qui, en qui parles, és una almeja o una cloïssa. I clar, este gust a mar, este gust a marisc és brutal, és molt bo. Clar, se mos va una espècie per una altra espècie, però se mos queda una espècie nova a la qual li hem de treure profit 100%. L'acte va ser organitzat pel Consorci de Desenvolupament del Baix Ebre i el Montsià, amb l'objectiu de convertir un problema mediambiental com és el cranc blau en un recurs econòmic. La mostra culinària s'inclou dins del Gustum, un projecte de cooperació interterritorial que fomenta el desenvolupament rural a través de la promoció i comercialització del producte agroalimentari local, artesà i de qualitat. Incidir en aquest aspecte, d'agafar i a través de l'Albert Guzmán, que és un cuiner excel·lent i innovador, pues, agafar i mirar de trobar-li pues, aquell punt i comunicar-lo per a que la gent pues, miréssim de traure en profit dels problemes de vegades. No? Els plats van estar acompanyats amb una selecció de vins del celler de la Terra Alta, Altavins.